podríem fer per poder oblidar tot allò que no és important, transcendent? Com abandonar el que no volem? Crua realitat, no cal ser tan cruel. Jo tanco els ulls i et veig somrient, és el meu petit truc. Quan els temps són durs, tan sols penso en tu. Em conforta el teu rostre dolç, fins al dia que tot acabarà. Fins